Doncs comencem amb la primera qüestió. La primera qüestió que voldríem abordar seria quines problemàtiques representa la sequera per a l'activitat d'un sistema hidràulic com és la Reial Séquia de Montcada. Es que ahí m'ha eixit una... Ara, entonces, para nosotros, la Real Séquia de Montcada està establida en l'Horta que que està establida, i dependeix del Túria, del riu Túria. El riu Túria és el riu Túria que rega la Real Séquia de Montcada des de 1238, quan entra Jaume I. Per nosaltres, bueno, la sequera és molt lletja. Per això tenim els embalsaments de l'Oreguilla i Benajever, dels pantanos del Túria. Són cicles, cada 7 anys, són cicles. Venen sequies i ara estem al 100% plens. En aquest moment, el Túria està al 100%. Han sabut ahorrar, ha plogut, per supost, però se gasta el que necessitem en el Túria, tant Campo del Túria com el Tribunal de les Aguas de València com la Real Séquia de Montcada. Estem molt bé. De cara a la sequia, en aquella època, quan ve una sequia, tenim uns pous preparats, uns pous ens feia l'administració en aquella època. Després també tenim les nòries antigues dels llauraors, que avui són pous. O sigui, l'Horta Nord, entre la sequia, està prou abastecida. Està bé, però no se trata de que està bé. Se trata que si l'aigua ve del riu és més barata que si és de pous. I entonces estem bé. Nosaltres estem bé. La sequia, quan vinga de 7 anys, que són cicles, torno a repetir, com la Bíblia, ficarem els motors en marxa i no sé què passarà. L'última sequia del 94 i l'any 99 ho han passat. Jo recorde, i vull que isca això molt bé en la teva entrevista, que el Túria estava al 12% de la seva capacitat en l'última sequera. Això és nefasto, però ha ocorrit. Per quedar 12% d'aigua en els pantanos. Avui estem al 100%. Són cicles, sí, però que aquesta zona nord està preparada per la sequia, i per l'abundància. Precisament perquè res és estàtic i s'han de fer coses i vostès són molt actius també, com s'ha de ser, evidentment ens hem d'adaptar i necessitem planificar i actuar, això és evident. Recordava, si no m'enganyava, fa 5 anys, el Ministeri d'Agricultura, el Magrama, va entregar a la Reial Séquia de Montcada una bassa de regulació i emmagatzemament d'aigua de reg davant la situació de sequera, com s'ha explicat en l'àmbit territorial de la conca del Xúquer. Quins efectes i sobretot quines millores, si podem parlar de millores, ha suposat estos anys i si també volem apuntar si n'hi ha hagut alguna altra millora, alguna altra actuació que també caldria destacar per part de vostès. Quines accions han tingut i sobretot també fer un poc de balanç d'aquesta bassa que li preguntava per saber. Entonces estem en el mateix tema, sí, resulta que sí que és de veres, claro. El Ministeri ens entrega una balsa en un decreto de sequía de entonces presidenta de Confederació del Xúquer, a banda del cuerpo polític, la Real Séquia de Montcada té que estar en tots els puestos on té que estar. I jo li digui a la presidenta que necessitava una balsa en Puçol. Entonces, perquè jo guardo l'aigua en Puçol, que és la Rallant en Sagunto, que era la que feia 3. Ja tenim Paterna, tenim Museros i ja tenim Puçol, que te contaré més coses. I la presidenta, un dia, jo vaig a parlar amb la presidenta de Confederació, doncs era del govern del PP. Avui és de Compromís, a mi m'és igual. Jo no tinc colors polítics. L'àuia no té color. L'àuia rega tots els camps. Me fa el decret de sequia i me fa la balsa de Puçol. Sí, senyora. Què ha passat? Bueno, doncs que Puçol ja rega avui més de dia que de nit, que és l'objectiu de les balses de regulació. A més, te tinc que dir també, i vull que ho digueu on siga,
que pròximament el Ministeri va adjudicar una balsa en Alfara Patriarca a la Real Sequera de Montcada, la pagarem en 25 anys, com totes les obres públiques, no se n'anem a pagar, no se neguem, no volem res de baix. Volem millorar la qualitat del regant. La població s'envellix. Hi ha que regar de nit. Ara, quan acaben la balsa d'Alfara, que està tot en projecte, la Real Sequera de Montcada cada dia, però no a goteo, a manta. Entonces, un benefici extraordinari. I va també ocorrir una anécdota que el dia que m'entrega la balsa de Puçol, que és la que vostè vol dir, era el 28 de juliol, que era el meu cumpleaños. I el delegat del govern se perd pel camí, s'atrasa 2 o 3 hores de inauguració. Allí feia una calor per morir-se. 28 de julio en Puçol. Madre mía. Però un èxit total. La pagarem en 25 anys. Els regants de la sequera de Montcada són complidors i sempre estem per llevar rec de nit. Apunteu-ho ben apuntat. Pròximament, quan s'acaben ara, si me'n fa la balsa del Fara, que està a punt ja tot en el Ministeri, teniu més datos que jo seguro, en uns pròxims 14 mesos s'acaba la balsa del Fara de Patriarca, que està a Silvarac de Carrixet, que situes en la zona nord, doncs de nit ompriré balses i de dia regaran els llauraors, regants. I això és un triomfo. Quina és la diferència? Com ha de ser això de la nit, la diferència de la nit? És molt fàcil de comprendre. De nit, tots els gats són negres. De dia, tot se veu. 1 litre d'aigua de dia condeix més que 3 de nit, perquè passa la palpa o en piles. I esta sequera real de Montcada està regant des de fa 1000 anys 24 hores al dia. Te toca l'aigua a les 3 del matí, per exemple, en Massamadreny, per dir un poble. Bé, doncs el regador o el llaurador està allí, però no s'hi vol regar a les 12. O sigui, de lo que és de dia, veus l'aigua més i condeix més. És el problema de llevar la nit de regada. I se va aconseguir, te torno a repetir, i ho dic com a sequera major. Llevar la nit, què vol dir? Doncs que, clar, és que me condeix més 1 litre de dia que 3 de nit. I persones, el que té 80 anys no va així de regar a les 3 del matí. Si dona facilitats per mantenir l'horta nord en vida, serà de dia. De nit se va perdre tot. No hi ha relevo generacional. Igual que la consellera, igual que el ministre, igual que tots. Sí, vale, un altre tema. Això no té res que veure amb aquesta pregunta. Continua preguntant. No, però està molt bé afegir-la. Seria una clau precisament demanar que les ajudes de la PAC, les ajudes europees a l'agricultura, haurien de fer més èmfasi, és a dir, dedicar més ajudes precisament per a que el sector pugui afrontar el problema de la sequera i de la desertificació en algunes zones del nostre territori? Dependís de la forma que ho mires. Hi ha 2 temes. Un tema és la PAC. Aquest tema és l'escassez d'aigua, què vols dir? En la primera pregunta i la segona. L'escassez d'aigua, jo ja porto uns anys de president i sempre he defensat i defensaré aprofitar fins a l'últim litre d'aigua de les depuradores. Que avui no s'aprofiten. En la zona nord o en la zona sur, en la comunitat valenciana depura el 99%, però què ha quedat per depurar? El 70% que diu el nostre president Ximo Puig. Jo tinc 4 depuradores, el que vol dir que la zona regable de Montcada podria tindre 1 metre i pico d'aigua depurar bona per regar. Jo això ja la vull en els pantanos, per veure València i tota l'àrea metropolitana de 3 milions d'habitants. I aquest problema està per solucionar. A mi encara m'han donat 1 litre d'aigua depurar. Això és un fallo del sistema, govern autonòmic i central. En la Pobla Farnals falta apretar el botó. I el botó, si l'apreta jo no pague. He de pagar l'administració. Tu tens aigua potable en casa, igual que jo, i pagues 14 impuestos. 1 metro d'aigua en Meliana val 70 euros al mes d'impuestos. És a dir, en aquest tema, respecte a la PAC, la zona nord està desprotegida. La zona arrossera té 3 subvencions. La zona nord de l'horta protegida, el nou govern de València, no me dona un cèntim d'euro.
Jo li vaig dir l'altre dia a la consellera que em faig una PAC, no, una subvenció per FANECAC, el plan de reconstrucció, que la setmana que ve la ministra d'Europa a Espanya, que és milions de milions per reconstruir l'economia, podia subvencionar tant per FANECAC, per replantar taronjars, o sigui, perquè l'horta no se perga. Perquè si la PAC no donara algo, 20 euros o 30 per FANECAC, però és que no està, a la zona nord no hi ha res. Passa a la capa de follos i te diuen que no procede. Jo li ho he dit a Mireia, diu, digui, Maria Àngels, jo necessito de subvencions de la zona nord protegida de l'Horta Nord. En canvi, la zona rosera, jo els he apoyat en tot el que puc i més. 3 subvencions. Viuen de la subvenció. Ja està. Està molt ben explicat. Francisco, no sé si voldria també afegir en la primera part, evidentment, de la pregunta. És cert que la pregunta estava orientada a les accions públiques, no? Queda molt clar que per a vostè la principal acció seria la que ha anotat, entenc, no? De les aigües. Molt bé. Però al 100%, molt bé. Torno a repetir-te la mateix. El metro cúbic que ubica els pantanos, de Benajever i d'Origuilla. I tot el que gastem se reutilitza, però a càrrec de l'administració, o a càrrec de l'aigües potables, o de Benis, o de los de Siga, però ahí n'hi ha diners per donar i vendre. T'ha dit que un metro cúbic en Meliana val 70 euros cada 3 o 3 mesos. D'ahí té que eixir tot. Yo vi que ya viene espantados, y de hecho, esa política que la anterior presidenta y el presidente que está en la confederación estem arrastrant es ahorrar, porque una vegada l'havia vist espantar jo la va veure, perdona. I de hecho, te torno a repetir que Ventura ja està al 120%. L'Origuilla està en 50 hectòmetres, quan tota la vida està en 40, en 14, perdona. I Benajever està en Morning Glory, al 100%. Però això, i Xavi està ahí, en reserva ha passat anys. Però la depurar hi ha que aprofitar-la. Mane qui mane, blancs o negres, a mi què? Jo tinc que regar 7.000 hectàrees de la sequera de Montgat i vaig a regar aquest dia, però pròximament. Me falta potser 12 mesos. Està molt interessant, molt completes les respostes. L'última qüestió és un poc també informació, doncs, a veure, no, la formulació de la pregunta entén, estem parlant de dos problemes que estan relacionats a més en allò que es diu l'emergència climàtica, el canvi climàtic, com és la sequera i la desertificació. I, evidentment, no totes les parts del territori suposa el mateix, però tenim problemàtiques semblants i preocupacions climàtiques semblants i entenem que un dels sectors més perjudicats, damnificats, és l'agricultura, evidentment, del que estem parlant, però també és important recordar què mesures tots hem d'actuar, tota la societat en el seu conjunt, però en aquest cas, si ho traslladem al sector agrícola, què haurien de fer els llauradors, les persones que treballen el camp, que treballen la terra, quines recomanacions haurien de recordar-los per tal de fer un bon ús de l'aigua? És que són diverses coses que no té que veure una cosa en la sequia, la desertització, però un altre tema també són les creus, que no és cosa nostra avui. La sequía de Montgat, en el puesto que està enclavat el riu Túria hasta Sagunto, la desertització l'havia estat a 3 metres els aqüíferos. O sigui, en la Confederació del Xúquer, després de treure els datos, tota la zona nostra, que és la plana nord, les reserves estan a flor de piel, perquè no s'han sobreexplotat, en el sentit de la paraula, de pous a 400 metros o a 700 metres com fan en el sur, a Alacant. Huites l'àvia a un nivell de 3 metres. Han tingut diversos problemes en alguns pobles, perquè saps que reguem 26 pobles i 9 pedanies, i aquest tema no és tan grave per nosaltres, en tot el sentit de la paraula, i respecte al canvi climàtic i tot el que ve al món, però nosaltres, la zona nostra, està en verd, té recursos hídricos subterrànios. Una de les polítiques que gasta este president els últims anys és regar a manta, no moure els pous perquè l'explotació no puja la sal cap amunt.
si jo regara goteo, la sal pujaria esta vetera, que dic jo. Perquè la pantalla nostra és del canal principal, que Jaume I ja estava fent quan conquistà València, és aquesta pantalla de tirar-la al mar. Auies avall, auies al mar. Del mar no van, és sentir la paraula, de dalt per avall, mantinc la capa freàtica de la sequia, de decisió. No, és que nosaltres aquest problema no el tenim. Perquè tenim la planxa d'àuia, vista regant paterna, Massarrotxo, Vilimare, Beniferri, Borbotó i Rocafort, i Xàuia va de cara a la mar. No sé si m'expliqui, àuies cavalleres. Jo lamento que altres zones, i això afecta més que a nosaltres, i soc solidari amb la Federació Valenciana, amb la Federació Nacional, que estem en tots lligats, de compartir el seu problema, però aquest problema nosaltres el tenim per la situació geogràfica, no per res més. No sé si m'explique. Absolutament. Absolutament. És així. Ara, demà s'ha de moure un motor, se mou. Jo tinc els motors de sequia en marxa, des que me feu el Ministeri. Està mantint la comunitat, se fan proves, però no se gasten perquè estem gastant l'àvia del pantano. Però jo m'estic gastant molts diners per si a cas ve la sequia, el canvi climàtic. Però la nostra zona és, si jo ficara tot el rega a goteo, la setmana, d'ací 2 anys, la sal entraria a esta vetera. Perdona, dic vetera però no dic boncada. Tot el secà, la penetració de la sanització vindria per amunt. Jo és una planxa que vaig per avall, hacia el mar. Però agua al mar va poca. O zero. Perquè així reguem 24 hores al tall i dia. Està molt bé per fer-nos la imatge. La imatge teua te la pots figurar. Agarres el plat de la zona nord, ho veus tot i és així. Que me tenen que donar un metro d'àvia depurada. Per favor. I aquest metro se queden els pantanos. Què fa l'administració autonòmica? Jo li vaig al president, a d'este i a l'altre. Vostè pregunta el que vulgui. Jo no me'n vaig. Està completíssim, Francisco. No sé si voldria afegir alguna qüestió més que jo potser no hagi afegit en aquest qüestionari i que voldria, no sé, destacar alguna idea relacionada, això sí, en el tema dels problemes de l'aigua. Parlem de sequera i, evidentment, estem parlant del problema de l'aigua. No sé si voldria afegir alguna qüestió més. Jo només donar-vos les gràcies per la col·laboració que estem fent, que recolzen el que estem parlant, la PAC o les administracions autonòmiques o estatals, el plan de renove, perquè si no hi ha relevo generacional. No hi ha relevo generacional. No vaig a dir el preu de la ceba, ni el preu de la queriguilla, ni el preu de la calçava. Te dic 15 cèntims, te dic 7 cèntims i te dic que no s'han venut en Pinedo, Mercovalència. O sigui, el llaurador jove, si no li dones alguna cosa perquè va viure, no va entrar. I entonces deixen desaparats. És l'abandono de l'Horta Nord. Que la PAC se fica per enmig, plan de reconstrucció, que diu el president del govern, demà ve la teua torna a repetir, la de Brussel·les, que ja vivim un vagó de milions. Doncs va millor donant 6 milions d'euros a la zona nord i jo plante un taronjar o plante un camp de queriguilles. Però el que no puc és de la pensió plantar les queriguilles. No sé si m'explique. Perquè el fallo també dels jubilats del camp és que tenen la pensió mínima. Diu que han pagat poc. Diu, però si plantes queriguilles tens mitja la pensió. Avui valen 15 cèntims, IVA incluïdo. Les cebes a 7. Carxofes d'estiu a euros han venut en Mercovalència. Te sona Mercovalència? Ara, el que no menja de l'horta, doncs abandona el camp. Jo el cap així. Jo el que vull que l'horta estiga viva i verda. Els pròxims centenars d'anys ha estat, però és que avui és un problema ja de diners. Ja no se tracta més que de diners. I tu ho saps més que jo. En canvi, vull dir, a comprar dies te costaran a 1,90. El carxof era a 3,40. Però ell ho marxa i el tema no és nostre. Jo soc àvia. Doncs ha estat... Més coses. Doncs és això, senyor. Llaurador i jubilat, 65 anys. I molt ben portats. Ha sigut un plaer per a nosaltres. Estic a la teva disposició, el que necessiteu de la gràcia que de Montcada. Que bé. Doncs jo no me'n vaig. Jo me quede. Governant esta sèquia.